Esteu preparats? Doncs ara comença Aguarela. Suau! Àspera! Quin fred! Quina calor! I ara... Les bruixes es pentinen, plou i fa sol, les bruixes porten dol. Gran! Petit! Gran! Petit! I gran, i petit. Aquest l'empaita, aquest fuig, i aquest s'ho mira. Poble petit. Poble petit, de pescadors i cosidors de xarxes. Només quan sortia la lluna il·luminava tot el poble. Aquí. Un bravo ben fort! Quatre, cinc, cinc, set,